Som respectats en el barri, tenim un client fidel, un altre de Passaguant. Aquest Passaguant moltes vegades al cap d'un mes o dos: no te'n recordes que vaig vindre, em va agradar el teu cafè amb llet, em va agradar el de xocolata i avui torno perquè vas anar per aquí. Això és motiu d'orgull, perquè la gent se'n recorda amb carinyo de la nostra presència al barri i del que modestament podem oferir. Si més no, pel que vulgueu, aquí estem, disposeu de nosaltres quan vulgueu i calgui. Enric Demet i Vendrell, i aquí us trobeu amb una granja emblemàtica designada per l'Ajuntament, i juntament amb la meva muller estem regentant aquest establiment. Aquest establiment se remunta en concret a l'any 21, que ho va fundar el meu avi, Demet i Vendrell. Aleshores era ajudant o aprenent de la granja Viader, del carrer Xuclà, tot per vostès ben conegut, que també és establiment emblemàtic en aquest moment. Llavors el senyor Viader també el va ajudar econòmicament per establir-se aquí. Aleshores, aquí no hi havia vaques, però abans del 21 sí. I el meu avi, primerament, tot el que comercialitzava eren productes de Can Viader i posteriorment va tindre sort i va poder fer la seva pròpia vaqueria a Begues. I a conseqüència de la vaqueria va ser una petita indústria lletera comercialitzant tota la gamma de productes propis, llet fresca, llet esterilitzada, llet cacau, llet descremada, mantega, etc. I aquesta indústria va durar fins a l'any 60-70 aproximadament, engollida per les grans marques. Però si més no, aquí hem continuat una tradició familiar, allarga quasi un centenar d'anys, i com deia, aquí trobareu productes casolans, nata casolana, 100% natural, xocolata feta de forma adient, i podeu gaudir d'un bon berenar sols o en família, i trobareu també al mateix temps un ambient molt personalitzat, molt particular, al cap i a la fi familiar, amb molt de caliu. Aquí el client és un amic i aleshores es tracta com a tal. També us haig de dir que aquest establiment en el seu moment també hi havia vivenda, que era molt corrent a l'època, i aleshores també abans del 21 hi havia vaques, que també era lògicament propi de l'època també. No sé, aquí a l'entorn, amb un radi de 100-150 metres, hi havia 2, 3, 4 vaqueries, que per raons d'higiene i salubritat, en el curs dels anys s'ha anat evolucionant tot, les vaqueries van tenir que desaparèixer, lògicament per higiene, i aleshores nosaltres, al marge de la indústria lletera que teníem a Begues, hem intentat sobreviure i cuidar el client al màxim que sabem i podem, amb productes de qualitat. De qualitat que, si més no, podeu comprovar amb una visita i sereu rebuts a la màxima cordialitat possible. Com bé us deia abans, aquesta granja té els seus inicis l'any 21, però tot i així ha hagut evolucions arquitectòniques, estructurals, que si més no es poden definir en 3 etapes. La dècada dels 30, per exemple, va ser una primera reforma en relació a la façana original, i si més no perduren una làmpara, 2 miralls que va ser objecte d'un present d'una firma comercial lletera, i per altra banda també tot l'arrambador de marbre, que és original de l'any 21-30. Després, a l'any 40 aproximadament, va haver-hi una altra petita reforma sobre la façana, i tenim les lletres que són d'estil Arbecock, si més no estan catalogades, i també es va transformar el mostrador, que era de marbre, on hi havia les clàssiques lleteres que van posar la llet, els patricons, els quarts, els mitjos, tot aquest tipus de mesures que moltes d'elles estan en desús, com pot ser el patricó, el quart encara pot ser que encara s'utilitzi per alguna cosa, però el patricó ja està en desús. I després es va transformar en un mostrador frigorífic, que és el que hi ha actualment. Després, als 60-70, va haver-hi una altra modificació, no radical, sinó bastant bàsica, com pot ser el terra, que és l'actual, lògicament, i una petita reforma a l'entrada,
que unes portes de fusta vidriada se van transformar en portes d'alumini més funcionals, si més no més modernes, que no era poder el desig, perquè a vegades es feia molt de goig, però els temps canvien i la pressió dels comentaris i poder d'algun client i tal doncs forcen a certes evolucions. Les granges abans, lògicament, se limitaven a productes merament lleters i a consumició dels mateixos. És a dir, llet, iogurts, xocolates, suïssos. Moltes granges prevaleixen amb aquesta línia. D'altres han tingut una evolució cap a bar-restaurant preservant el nom de granja. No amb la granja tradicional, com pot ser nosaltres, com pot ser Diader, com pot ser les de Petritxol, que tenen el caliu de granja pròpiament dit com a tal. I si més no, no sé què més exposar, torno a repetir, gaudir de la vostra visita com vulgueu i torno a repetir també, aquí trobareu caliu de família. El client és tractat de forma personalitzada i amb el màxim respecte com és lògic. Benvinguts quan calgui.